Això en qüestions d'agricultura i pel que fa a la ramaderia, el sector també viu un moment complicat i és que falten pastors. Avui ens volem fixar en el cas de la cabra blanca de Rasquera. Es tracta de l'única raça autòctona de cabres de tota Catalunya. Fixem-nos en el mapa. Actualment es localitza en indrets de les muntanyes de la Ribera d'Ebre, a cavall entre aquesta comarca, la Terra Alta i el Baix Ebre. Fa un temps la raça va estar a punt d'extingir-se i per això es va impulsar la Fira Ramadera i Artesana de Rasquera. Aquest cap de setmana arriba la seva 35a edició. Marxem cap allà, perquè Roger Font, fa 3 anys que va sorgir una iniciativa empresarial per mantenir l'ofici i assegurar la persistència d'aquests animals. Explica'ns en què consisteix. Bona tarda, Joan. Doncs consisteix en una empresa del propietari que tot seguit coneixerem que s'encarrega de comprar els cabrits als pastors que pasturen per aquestes contrades, per les muntanyes de Rasquera i de les seves rodalies. Volem parlar amb ell, amb el Josep. Josep, explica'ns en què consisteix aquest projecte empresarial que ajuda a preservar i a mantenir l'ofici de pastor i també els animals, en aquest cas cabra blanca, però tot tipus de cabres a la muntanya, en aquest cas de Rasquera. Doncs bueno, el projecte empresarial és cabrit de Rasquera, vale? Sota la marca de Artagro, que és artesania agroalimentària Terres de l'Ebre, i bàsicament parteix un projecte ramader, on van començar el 2015, i per un excés de demanda pròpia van començar a comprar els cabrits d'altres ramaders i pastors d'aquí de la vora, tant de Rasquera com de la Serra de Tivissa. Llavors, el projecte és més que res un pacte entre nosaltres i els ramaders a nivell econòmic. Hi ha un preu pactat fixe durant tot l'any. És un preu que dignifica una mica la feina, en aquest cas, del pastor o ramader. I la idea és fer difusió i donar a conèixer doncs, esta carn de cabrit, de cabra blanca de Rasquera o de les ramaderies que hi ha aquí al municipi de Rasquera i Rodalies. Es paguen preus molt competitius i molt rentables per als pastors perquè ells puguin continuar fent aquest ofici, no? Més que molt rentables és el preu que realment han de cobrar per poder viure i assumir els costos de producció que tenen. Veiem aquí fa una estona les cabres, aquestes no són cabres blanques de Rasquera, per cert que els espectadors les podran veure este cap de setmana a la fira. Quines són aquestes cabres d'aquí? Què els diferencia de la cabra blanca, que és aquesta cabra autòctona del municipi? Doncs aquí tenim una cabra autòctona espanyola en producció de llet, sempre parlant en producció de llet, i nosaltres aquí el que traiem és, aprofitem la llet que produeixen cada dia les cabres i a més, també la carn de cabrit. La diferència quina és? Que esta raça és d'aptitud lletera i la cabra blanca de Rasquera és aptitud càrnica. Llavors, una mica, les zones on estem, aquest tipus de cabra la poden aprofitar més pastures herbàcies o pastures en zones més planes, i la cabra blanca de Rasquera el que té de diferent és que té més capacitat per poder pasturar en zones de serra, en zones més abruptes i en zones on realment hi ha més perill d'incendis, com aquí al costat podeu veure, està la serra del Boix Cardó. Moltes gràcies, Josep, per haver-nos acompanyat en directe. I volem acabar parlant amb l'alcaldessa de Rasquera, l'Àngels. Àngels, vostès des de l'Ajuntament han organitzat aquesta 35a edició de la Fira, que torna després de 2 anys de pandèmia, amb l'objectiu de també preservar l'ofici, de posar en valor l'ofici de pastor, de ramader, també d'aquesta trajectòria de les empreses que s'encarreguen de preservar els animals a les muntanyes. No, explica'ns una mica també defensant aquesta cabra blanca autòctona de Rasquera. Bueno, com tu dius, és cabra blanca autòctona de Rasquera, és de les poques que queden autòctones a Catalunya. És una cabra molt resistent, que viu a la muntanya durant tot l'any, que és molt bona per a la prevenció d'incendis i que, bàsicament, d'ella només s'aprofita la carn dels cabrits. No és una cabra lletera. Què és el que es farà este cap de setmana a la fira? Quins actes s'han preparat? Bueno, començarem dissabte, que muntarem la fira, els estants de productes del poble, de quilòmetre zero, i farem un tast de vins i de tapes d'aquests dos productes. Llavors arrencarem diumenge. L'acte principal és la baixada dels ramats. És un acte únic que només el tenim a la Fira de Rasquera. Cap altre... A veure, totes les fires són paregudes, fins a una fira d'artesania la podem trobar en qualsevol lloc, però una baixada de ramats com la que es produeix a Rasquera, heu de vindre a Rasquera per veure-la.
Això serà este cap de setmana, recuperar després de 2 anys de pandèmia. Quines són les sensacions que hi ha o que respiren al municipi per poder tornar a celebrar aquest esdeveniment? Bueno, el municipi, la gent està molt entusiasmada perquè vam recuperar aquesta fira que ja es feia de l'edat mitjana, fa 35 més 2 anys de pandèmia que no l'han pogut fer i que bueno, posa el producte de Rasquera a primera plana per a donar-nos a conèixer, és molt important. Moltes gràcies, Àngels, per haver-nos acompanyat aquí al Connecta 10 Comarques, per vindre a veure paisatges com aquests, amb cabres pasturant, en aquest cas no aquesta, la cabra blanca, però sí per descobrir-la. Haureu de vindre fins a Rasquera aquest cap de setmana, dissabte i diumenge. Per cert, a la web de turisme es poden consultar tots els actes que hi ha preparats i que l'Ajuntament ha programat per aquesta 35a edició de la Fira Ramadera d'Artesania de Rasquera. Tots convidats i convidades, doncs, un motiu perfecte per descobrir aquesta raça autòctona de cabres de casa nostra.